Fer arribar la fibra òptica als centres educatius de Cardedeu era una de les apostes que Convergència i Unió feia ara fa un temps per entrar de ple en les noves tecnologies de la comunicació. El fet que aquesta no hagi arribat encara i que probablement no ho faci ha indignat el president de l'Associació de Mares i Pares del Raspall, que ha escrit una carta publicada als mitjans de comunicació per denunciar que l'Ajuntament no està fent allò que diu l'article al que es refereix. L'article m'ha indignat força, perquè no fa ni un mes que ens han confirmat que la fibra òptica no arribarà al nostre institut ni tampoc al SUI. Segons l'alcaldia, l'Ajuntament no té diners. La fibra òptica seria important per garantir que tots els alumnes que ara disposen d'un ordinador a l'institut puguin compartir coneixements amb alumnes d'altres centres. Però ara, quan parlem de fibra òptica, hem de tenir molt present que aquesta xarxa que nosaltres estem cosint entre tots els centres educatius és una xarxa per intercanviar continguts entre els centres. Això no millorarà el servei d'internet. Una alternativa a la fibra òptica proposada per l'Ajuntament va ser el WiMAX, un dispositiu que no garanteix la mateixa velocitat que l'opció original. De totes maneres, encara tampoc s'ha instal·lat el WiMAX, per una altra raó. Però què ens va passar entremig quan vam parlar amb la Generalitat, amb el CETITI, que és el Centre de Tecnologies de la Telecomunicació i la Informació, ens van dir, espereu-se que nosaltres estudiarem si fem arribar la fibra a nosaltres. I ens van dir que sí, que ells farien arribar la fibra. Finalment, la Generalitat es va fer enrere, però amb el canvi de govern i del màxim responsable del CETITI, el tema ha tornat a fer un tomb. Nosaltres ara estem pendents, a meitat de febrer, la segona quinzena de febrer, anem a veure el nou responsable del CETITI per acabar de lligar i de completar tot el tema de que la fibra òptica, efectivament, la Generalitat la faci arribar a els instituts. El fet és que avui per avui la decisió s'ha estancat a l'espera d'aquesta reunió i, mentrestant, el problema continua a les aules. La realitat que ens trobem és que estem a final de gener, no tenim la fibra òptica ni el WiMAX a l'entrada de l'institut, que algú havia d'haver al setembre, quan va començar el curs, no tenim una connectivitat bona interna. Ara, ja veurem si això que han vingut els tècnics l'ha millorat una mica, i el que no podem a sobre és aparèixer com que el problema és nostre. Per altra banda, existeixen problemes de connexió a internet que ja van començar fa uns mesos i que l'empedal Raspall ha intentat resoldre. Què ha passat posteriorment? Bueno, doncs que a partir de l'octubre comencen a haver problemes amb l'arribada del senyal dins del centre. La direcció de l'institut es posa en contacte amb serveis territorials del departament per veure quina sortida, ningú diu res i bueno, nosaltres com a AMPA intervenim. Intervenim enviant una carta al departament, a les serveis territorials del departament, on d'alguna forma plantegem que la nostra preocupació sobretot és que d'una forma o d'una altra no està arribant una bona connectivitat al centre. Tentar solventar aquest problema, que està relacionat únicament amb l'empresa telefònica. Des de llavors sembla que la velocitat de connexió és una mica més alta, tot i que encara la consideren del tot insuficient.